Per la manca de pluges dels darrers mesos, que juntament amb una elevada demanda han fet davallar les reserves. El govern vol que els futurs creixements urbanístics estiguin condicionats al fet que els municipis puguin garantir que hi ha suficient aigua. La Conselleria de Medi Ambient és taxativa. No podrà haver-hi creixement si no es garanteix que hi ha aigua a abastament. Per primera vegada, per exemple, el pla hidrològic lligarà i condicionarà els futurs creixements urbanístics de les Illes Balears a la disponibilitat d'aigua. Els ajuntaments no podran tramitar un creixement urbanístic si no tenen una dotació màxima de 250 litres per persona i dia i un percentatge màxim de fuites del 25% al 2025, que baixarà al 17% al 2027. És un dels eixos que marca el tercer cicle de planificació del pla hidrològic per al període 2022-2027, que ahir es va aprovar al Consell Balear de l'Aigua. Un pla en el qual també es prohibirà que els camps de golf puguin regar en qualsevol cas amb aigua dessalada. Asseguren que ara mateix la situació hídrica és compromesa per l'elevada demanda derivada del turisme i que la temporada hagi començat amb força abans. La pressió per demanda d'abastiment de població, que és la més important a les illes, ha crescut molt en els darrers mesos i ho estem notant en els nivells piezomètrics, allà on tenim les reserves. Els ajuntaments el que veiem que els està passant en molts de casos és que no tenen pous de reserva, pous de garantia per poder assumir aquest pic de demanda, que a més s'ha vist agreujat per aquesta altíssima temperatura que tenim. Ara mateix hi ha dues unitats de demanda, la del Pla de Mallorca i la d'Artà, amb prealerta per sequera des de l'any passat, per la manca de pluges. Segons un estudi publicat ahir, Balears és la segona comunitat autònoma de tota Espanya que manco aigua consumeix, 117 litres per habitant i dia en el període 2018-2020.